Hola, molt bones. Avui dedicarem la sessió a pranayama, que és el control de la respiració. Molt bones! Benvinguts al meu canal de Yoga Om. Soc l'Olga Monge i en aquest espai us compartiré la meva pràctica personal de ioga perquè us animeu a iniciar-vos en aquesta disciplina mil·lenària. Comencem! Molt bé, ens asseurem en una posició còmoda de meditació amb les cames creuades, l'esquena ben recta, allarguem tota la columna. La barbeta lleugerament cap a baix per estirar bé les cervicals. Els braços queden recolzats sobre els genolls, pots fer mudra amb les mans, agafant el dit gros i el dit índex, o apoyada en les palmes sobre els genolls directament. I ara et convido a tancar els ulls i a començar a centrar-te en la respiració, de moment sense modificar res, observant si és una respiració agitada o si és més aviat tranquil·la, si estàs utilitzant tota la capacitat pulmonar o només un percentatge més petit. Respira, inhalant i exhalant pel nas. Continua respirant, inhalem i exhalem pel nas. Ara començarem a fer una respiració més conscient. Inhalarem pel nas i observem com l'oxigen a tot el recorregut i arriba a la panxa, a l'abdomen, aquest simple com un globus. Pugem l'aire també a la zona de les costelles, veiem com s'amplien, com s'obren la caixa toràcica i també la part alta del pit, on estan les clavícules. Tenim tot el cos ple d'oxigen. Exhalem pel nas i anem en direcció contrària. Fem tot el recorregut, buidem primer l'estómac, la panxa, la caixa toràcica es contrau, es buiden els pulmons i la zona de les clavícules s'enfonsa. L'aire surt per les fosses nasals. Inhalem. Continuem fent tot aquest recorregut, observant conscientment el camí que fa l'oxigen. Exhalem. Direcció contrària, tornem a buidar tot el cos i continuem. Inhalem, fent tot aquest recorregut, contem fins a 4. 2, 3, 4 i exhalem. 2, 3, 4. Inhala. 2, 3, 4. Exhala. 2, 3, 4. Inhala. Exhala. Inhala, notes com l'abdomen s'infla, tot el recorregut fins a dalt. Exhala, comencem buidant des de l'abdomen fins a dalt. Inhala. Exhala. Molt bé. Pranayama són les tècniques dissenyades per obtenir el domini sobre el procés respiratori, reconeixent la connexió entre la respiració, la ment i les emocions. Aquesta tècnica que estem fent ara rep el nom de Paripurna Pranayama, que es traduiria com respiració iògica completa o respiració diafragmàtica. És una de les principals, no perquè sigui senzilla, sinó perquè és bàsica per entendre com funcionen els pulmons. Continuem inhalant, comptem fins a 4, exhalant. Aquesta tècnica de respiració, aquest pranayama,
Té diversos beneficis, entre els quals millora la son, ens ajuda a calmar la ment, ens relaxa profundament. També activa la circulació i tonifica el cor i neteja els pulmons, afavorint l'eliminació de toxines. Amb la pràctica diària o bastant constant d'aquesta tècnica, aconseguirem que al respirar de forma automàtica utilitzem més capacitat pulmonar, perquè la majoria de nosaltres, al dia a dia, utilitzem un 30% de la nostra capacitat. Molt bé. Ara canviarem a la següent tècnica, la respiració quadrada, Square Pranayama, en què seguirem la inhalant en 4 temps, mantindrem l'aire dins els pulmons, dins el cos 4 temps, accelerem pel nas també en 4 temps i ens quedarem amb els pulmons buits, sense aire, per 4 temps més. Així que inhalem, 1, 2, 3, 4, retenim l'aire a dins, 1, 2, 3, 4, exhalem pel nas, 2, 3, 4, i ens quedem sense aire amb els pulmons buits, 2, 3, 4, inhalem, 4, retenim, exhalem, retenim el pulmó buit, inhalem, retenim, exhalem, retenim sense aire, inhalem, observem que la nostra esquena, la columna segueixi recta, retenim tot aquest oxigen que s'expandeix per dins del nostre cos, arriba a tots els músculs, exhalem. El melic vol arribar a tocar l'esquena, buidem tot l'aire i retenim sense aire. Inhalem. 4. Retenim. Exhalem. Retenim. Inhalem. El rostre està ben relaxat. Retenim l'aire. Exhalem pel nas, sense fer cap força, ni amb les mandíbules, ni amb cap múscul de la cara. I retenim a pulmó buit. Continuem. Amb la inhalació observem com l'abdomen s'infla, tal com fèiem abans. Retenim. És important no forçar en les retencions, que sigui d'una forma còmoda i orgànica. I exhalem. Notem com es desinfla l'abdomen, la caixa toràcica es tanca. I retenim sense aire. Inhala. Retén. Exhala. Retén. I continuem. Aquest tipus de respiració ens facilita el funcionament dels òrgans intestinals, ens millora la concentració i l'atenció mental, ens serveix per equilibrar les emocions, ens facilita la son, augmenta la capacitat pulmonar i activa el sistema circulatori.
La següent tècnica de control de la respiració, de pranayama, rep el nom de Kapalabhati. És una respiració energètica. Amb la mateixa postura que estàs, amb les cames creuades, la columna ben recta i ben allargada. Inhala amb 4 temps. Col·loca les mans a sobre de l'abdomen i exhalem pel nas de forma ràpida i sonora, contraient els músculs abdominals, expulsant tot l'aire que puguis. Ho farem junts. Inhalem. Exhalem. Molt bé, respirem normalment. Inhalem. I farem 20 exhalacions. Tornem a fer una ronda. És molt comú que en aquesta posició posem tensió de forma automàtica als ombros o a l'expressió de la cara. Intentem relaxar bé la cara, que els ombros estiguin ben allunyats de les orelles, deixant espai al coll. I tornem a inhalar profundament pel nas fins a portar tot l'aire a l'estómac i exhalem. Molt bé. Farem una ronda més. Inhalem i exhalem. Descansem, respirem de forma natural. Aquesta tècnica ens ajuda a netejar el passatge nasal i els pulmons, tot el sistema respiratori, enforteix també els músculs abdominals, millora la digestió, refresca la ment, incrementa el nivell d'oxigen en el rec sanguini i guanyem més energia per començar el dia. Molt bé, la següent tècnica de control de respiració o de pranayama que farem avui es diu Nadi Shodhana. És la respiració per les fosses nasals alternadament. És un nivell ja més intermig. Molt bé, tal com estem asseguts, recolzem la mà esquerra amb la palma mirant cap amunt sobre el genoll esquerre i amb l'altra mà, amb la mà dreta, flexionarem el dit, l'índex i el cor cap a la palma. Si ho prefereixes, pots deixar-los apoyats també en el tercer ull, és el mudra del nas. Si no, doncs els flexiones cap endavant. I ara taparem la fossa nasal dreta amb el polze. Inhalarem pel forat esquerre, comptant lentament fins a 4. A l'acabar la inhalació, tancarem l'orifici esquerre, el forat esquerre amb el dit anular i deixarem anar el polze, deixant espai i obrint la fossa nasal dreta i exhalem lentament amb 4 temps. Ara, tal qual estàs, inhala per la mateixa fossa nasal dreta, comptant fins a 4. Tapes la fossa nasal dreta amb el polze i obres la fossa nasal esquerra, exhales tot l'aire, també fins a 4. Això és una sèrie. I repetirem la sèrie una altra vegada, tal com estàs, inhalant per la fossa nasal esquerra. Quan arribis a 4, la tapes, obres la fossa nasal dreta i exhales tot l'aire, fins a 4. Quan hagis acabat, tal qual estàs, inhala per la fossa nasal dreta.
tapes i exhales per la fossa nasal esquerra. 4. Inhales per la fossa nasal esquerra. Tapes aquesta fossa, obres la dreta i exhales. 1, 2, 3, 4. Inhales per la dreta. 1, 2, 3, 4. Tapes. Exhales per la fossa nasal esquerra. 2, 3, 4. Inhales per l'esquerra. 2, 3, 4. Exhales per la dreta. Inhales per la dreta. 2, 3, 4. Exhales per l'esquerra. I continues. Aquest pranayama, el Nadi Shodhana, ens ajuda a calmar la ment, ens millora la funció cerebral i aporta molta energia a l'organisme. També ens ajuda a millorar la son i neteja la zona dels pulmons. I amb aquesta tècnica de control de respiració equilibrem els dos hemisferis. Molt bé, quan acabis la següent ronda, baixarem la barbeta que s'apoyi en el nostre pit. Relaxarem els braços, les dues mans apoyades als genolls i respirarem de forma natural. I la següent tècnica de control de la respiració que treballarem avui, que ja és l'última, és el Bhramari Pranayama, és la respiració de l'abella. A la mateixa postura que estem, inhalarem profundament i lentament fins a omplir tots els pulmons, tota la caixa toràcica. A l'exhalar, farem un soroll constant i profund que és contra el paladar, que recorda el soroll que fan les abelles. Fem-ho junts, inhalem, exhalem. Inhalem, exhalem. Inhalem sense presses, omplint tots els pulmons d'aire. Exhalem. Continua unes repeticions més. Permet com aquesta vibració sonora es reparteix per tot el cos. Observa com arriba a tot el cos. Aquest pranayama té un efecte calmant, ens equilibra les emocions, reseteja el nostre sistema nerviós, ens ajuda a millorar la concentració i la memòria i ens ajuda a reduir l'ansietat. Aquesta vibració posseeix uns efectes profundament reparadors per al nostre sistema nerviós. Molt bé. Quan hagis acabat l'última ronda, et convido a quedar-te en la mateixa postura durant uns segons, amb els ulls tancats, observant la respiració de forma natural i gaudint d'aquest efecte calmant. Deixarem la sessió d'avui aquí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-me, per veure el vídeo. Namaste.